Des de nou bares per tots els països catalans, això és La Rabassada. Senyor, dona'm unes ales o treu-me les ganes de volar. Senyor, dona'm unes ales o treu-me les ganes de volar. Benvinguts i benvingudes a La Rabassada, al podcast que es passa de frenada. Som el Marc Lissant, l'Oriol Lapere i l'Iñaki Sola, tres nois de nou barris del sud del nord que estimem els paisatges gironins però odiem la pedanteria dels seus habitants. Us avancem que avui venim a criticar de valent la ciutat dels xujos de crema, el set de Joc de Trons, la llar de la gent més agòlatra de Catalunya, la ciutat immortal, Girona. Com has dit? Com has dit? Ens aplaudeixen, Els jujos de crema? Xuxix. Els jujos. Jo tinc moltes ganes de començar l'episodi, però abans de tot permeteu-me parafrasejar l'Hugo Chávez en català. Vull condemnar una altra vegada, des del fons de la meva ànima i dels meus budells, l'estat d'Israel. Maleït siguis, estat d'Israel. Que sí? I és que, precisament, avui som a la Israel de Catalunya, Girona, el territori odiós que manté en règim d'apartheid a tot el sud del Principat. Terra de flipats i pedants, de catalanó pura i de calés, molts calés. I què seria Gaza? Sal. No, Gaza seria les Terres de l'Ebre claríssimament. Nosaltres venim de Barcelona, just al límit de la Catalunya Vella, i avui tenim la intenció de deixar ben escaldats els gironins. Per fer-ho ens acompanya algú que ve del tercer món, d'allà on les neutres no existeixen i on encara xalen, com dirien ells, amb els braus. Benvingut, Joan Ferrus, odiador professional de gironins. Com va tot? Moltes gràcies. He de dir que el meu poble en concret... Gràcies. He de dir que a Flix en concret no hi ha braus, hi ha altres xacres, com ara el consum de cocaïna desmesurat, però bueno, o sigui, estic content de que haguéssiu vingut a fer com una mena de cosa d'ambaixadors de Girona i en lloc de portar algú de Girona per a mantenir un diàleg haguéssiu portat a una persona del sud, que és com anar a solucionar el conflicte d'Israel i Gaza amb Adolf Hitler. Exacte. Sí. Més o menys. Al final... A nosaltres ens agrada tirar més llenya al foc, sempre. Sí, no, al final d'això va la rebassada. Mira, com a Hitler, també. No era llenya. El programa d'avui ve farcit de seccions. Iñaki ens portarà una paròdia de com serien algunes sèries americanes si es gravessin a Catalunya, el Marc farà un joc de titulars sobre desastres naturals i jo mateix m'imaginaré com seria una futura Catalunya independent que inclogués només les comarques gironines. Pel qui no ens conegui, aquí al públic som La Rabassada, un podcast autogestionat, sense additius i de proximitat, pels que per proximitat entenen estar a 5 parades de metro de Joanic. Avui, però, sortim de l'AMB i produïm el podcast des de la Sala Platea de Girona, el futur fest de la Catosfera, amb públic de debò, amb gent humana que està aquí aplaudint com bojos i com boges. Públic agraït, Persones. Avui. Som aquí a la Catosfera, les TED Talks catalanes amb el pressupost d'una ballada de sardanes a Vilablareix. Seguiu-nos a les xarxes per trobar-hi el millor contingut del programa, com sempre. Som a Twitter, a Instagram, a TikTok, a Spotify, a iVox, a YouTube, a Gloriós HD i a tot arreu, realment. Avui també a la Sala Platea i a la Catosfera. I com va dir el famós filàntrop Carles Puigdemont, ara faré la onada per Twitter. Oh, bo! Això ho editaré. Hora da fé tom. Capítulo número 17. Aos gironins. Girona és com el típic noi guapo de la classe que enveges i et cau malament. Et cau malament perquè no és discret, sap perfectament que és guapo i li encanta que li ho diguin, és perfecte, fins i tot és amable, és bona persona, és intel·ligent, però l'odies de forma irracional perquè fa molta rabieta, no? Sí. Amb Girona passa el mateix, tot sembla perfecte, és una ciutat molt maca i antiga, amb carrers empedrats, història, el call, cases de colors vius i fins i tot s'hi ha gravat Joc de Trons. Ho sabíeu, no, això, de Joc de Trons? No ho han dit. No ho he sentit mai, això, no. Girona és una ciutat petita, és a dir, té serveis, viu gent, però no t'avala. Té un dels millors restaurants del món, la seva catedral té la nau gòtica més ampla del món, és l'única ciutat important de Catalunya amb un alcalde copaire, o el que és el mateix, l'única ciutat on no governa el PSC, i per si tot això era poc, resulta que el seu equip de futbol, que fa res estava segona, ara és millor que el Barça. Bueno, segona. Objectivament. Fa com 20 anys estava com a regional, jugant amb la muntanyesa. Doncs ara va segon i el Barça tercer. A poca estona en cotxe, a més, hi ha platges d'aigües cristal·lines a la Costa Brava, poblets pintorescos a l'Empordà, boscos frondosos al Montseny o a la Garrotxa i muntanyes verdes i idíl·liques al Ripollès. Girona ho té tot i, a diferència de Barcelona, encara hi ha la remota possibilitat que et parlin en català als restaurants. Fins i tot l'entrenador del seu equip, que és madrileny, parla català.
Imagina't, perquè un madrileny parli català, això és un altre nivell. És un Mitchell miracle. Selección catalana, òbviament. Sí. Tot és positiu, sembla perfecte, però hi ha un petit problema sense importància. Girona està plena de gironins. I fa molta ràbia. Girona és I de francesos, també. Ara, Sí. Girona és la França No, de Catalunya? jo diré el que és Girona. Jo tinc una teoria, però... Un gironí és el madrileny de Catalunya. Hòstia, però això és... que bona. A veure, hem dit que vindríem a insultar la gent, però tampoc cal passar-se. Tampoc cal fer crims de guerra. Clar. És que, home, objectivament, jo això ho he desenvolupat a la meva secció, ho he posat a la tertúlia, de fet, que, o sigui, no són els madrilenys perquè Barcelona és la Madrid de Catalunya en el sentit que tot està comunicat cap allà, tot passa per allà. No, però de sentiment. Girona és la Valladolid. La Fatxadolid. Perquè són els catalans purs. El saps? mas. Els- El mas. Jo crec una cosa, que és que Girona és la Barcelona de Catalunya. És veritat. Imagina't. Doncs sí, per mi el gironí és el madrileny de Catalunya, és fatxenda per naturalesa, pedant, agòlatra, estarrufat, que diuen ells, xulo, esnob, cregut, fantasma, fins i tot pijo, podríem dir. És a dir, exactament l'Andreu Joanola. Això és el que és un gironí. Sí, la nostra imatge és en Déu, no? Els gironins cauen molt malament a la resta de catalans. Un gironí sempre té Girona a la boca i sempre és millor en tot. Ells tenen la millor ciutat, a la qual anomenen no irònicament com la Florència catalana, una cosa que caldria fer-se mirar, crec jo. I també tenen els millors arrossos, les millors platges. Durant 8 segons van tenir el millor president de Catalunya i ara, suposadament, el millor equip de futbol. I dic suposadament perquè absolutament tothom sap que fa 5 anys els que diuen que són del Girona eren del Barça. Ara se n'amaguen, però tothom ho sap. Però si amb una cosa són especialment pesats és amb creure's que són el bressol de la cultura catalana, de l'independentisme i del català ben parlat. Qui no ha sentit algun cop un gironí dient que el seu accent és el millor de tots els països catalans? Qui no ha vist un gironí menystenint els parlants occidental i dient que no parlen bé perquè fan molts castellanismes? Girona és la Valladolid de Catalunya, per Sí, això. sí. I de fet hi ha un compte a Twitter que es diu Gironins Éssers de Llum, que us recomano tots que seguiu, que bàsicament recopila tota la gent gironina que per xarxes diu nosaltres som els millors, vosaltres no sabeu parlar català, tot això. Llavors, a la meva humil opinió, algú que diu és en comptes des, que és una paraula que té accent tancat, no sé si ho heu vist, que es refereix a la fred en femení i que no pot parar de dir cardar a cada frase, no hauria de tenir cap autoritat per criticar absolutament ningú en termes lingüístics, però això és la meva opinió. La gent de les Terres de l'Ebre, com en Joan, són clarament els que més pateixen els deliris dels gironins en aquest sentit. Joan, t'ha passat molts cops que et vingui un gironí a dir-te que no parles bé català? Diverses vegades. Bueno, no només un gironí, Però quants cops al dia et passa, més o menys? 24. Ah, molt bé. Un per Abans hora. de les 10 del matí, diguéssim. Pitjor gironins o pitjor barcelonins? És complicat això. Jo crec que en quant a l'apreciació de l'accent, crec que pitjor barcelonins. Ja sé que el tema d'aquí és odiar els gironins, Sí que no venim a rebre... però jo tinc una amiga, la Maria Prunera de Flix, que una vegada una persona de Barcelona li va dir és molt curiós el teu accent, ets de Mallorca, no? Què? Posar-le literalment igual que jo. O sigui, crec que l'apreciació dels accents per part de la gent de Barcelona, no us incloc a la gent de Nou Barris, que sé que és una cosa paral·lela. No, Barris directament no es parla català. No es parla català directament. Hi ha un accent a Nou Barris que és no hi ha accent. Exactament. No és un accent, ho has intentat. Sí. En aquest aspecte he de dir pitjor la gent de Barcelona. Bueno, al·ludiré la resposta. No és la que volies, eh? No. Si voleu, pitjor la gent de Girona. Si podeu Ara. continuar això. Bé. Tallarem això i posarem només aquest tros. Perfecte. Bueno, si Barcelona és el forat negre que ho xucla tot, Girona és el nen mimat de Catalunya. Els desequilibris territorials entre el sud, ple de molins de vent, centrals nuclears, petroquímiques i ciutats on voler suïcidar-se com el Vendrell o Amposta, contrasten amb el nord, amb un territori molt menys trinxat i molt més tingut en compte per les autoritats. Només cal veure les cobertures, per exemple, que es fan als telenotícies, no? de quan hi ha algun incendi o catàstrofe natural al nord i al sud, Bueno. són ben diferents. O sigui, un incendi a l'Empordà és la catàstrofe humana i un incendi a Horta Sant Joan... L'incendi aquell de l'Empordà, clar, era un drama allò. Si es fa un concert de sopa de cabra, aleshores saps que és un drama nacional. Exacte. Mira, Sí, no? de fet, parlant de sopa de cabra, jo tenia aquí un exemple que dic, us imagineu que en comptes de la cançó de l'Empordà n'hi hagués una igual de mítica que es digués Terres de Ponent? O sigui, t'imagines una que digués, tipus, nascut entre Fraga i Cervera, molt tocat per la boira espessa? Jo no m'ho imagino i no m'imagino cap gironí cantant. Vol tocar per la depressió i tal. No, perquè es imaginen que és de València o alguna cosa així. Sí. Però bueno, per contrastar una mica la pedanteria dels gironins, he fet un llistat d'ítems que desmitifiquen una mica Girona perquè se'ls baixin una mica els fums, vale? Llavors, 1. Gironins no sou el bressol de la cultura catalana. Llepar el cul d'una lleona de pedra no crec que es pugui considerar una tradició. El cònic també està molt bé com a emblema, però els castells, les calçotades, el romesco o els correfocs, símbols identitaris reals del país, venen del sud. Ara.
això és així, tot el bo ve del sud. No sou tampoc el territori on més es parla català, ni de bon tros. Teniu ni més ni menys que 4 vegueries pel davant vostre on hi ha més parlants habituals de català, 3 de les quals amb dialectes occidentals. És en aquest ordre. Primer, Terres de l'Ebre, aquelles bèsties que diuen l'O com a article i no coneixen les neutres, la Catalunya central, l'Alt Pirineu i Ponent. Jo crec que com no es posi les piles aquí a Girona, en 3 anyets estaran igual que l'Hospitalet de Llobregat. També és passar-se, això. Sí, ja us ho dic jo. Més coses. Però perquè vindrem els barcelonins a gentrificar-ho. Això també ho parlarem. També en parlarem després. Més coses. La Costa Brava està sobrevalorada. De què us serveix tenir tanta cala si les teniu plenes de francesos i espanyols? De què? Per veure platges destrossades per zones residències, jo me'n vaig a la Costa Daurada i no em claven 30 euros per un arròs. Hòsties, però jo, de totes maneres, estic intentant que la gent no vingui al Delta de l'Ebre, on hi ha un arròs molt més bo... I més barat. Sí, però intento que això no es digui gaire. Vale, doncs això també ho tallarem. Ho tallarem també, no això? Fantàstic. No volem ser time out Barcelona. Time out del Tebre. La Costa Daurada està tan infravalorada... Tenim a partir d'aquí. Vale. Doncs, bueno, a banda de la Costa Brava ni esmentarem el tema de la Cerdanya, però en resum podríem dir que les comarques gironines són una terra de segones residències més que una terra on viure. Després, un altre argument en contra de Girona. La Sílvia Orriols i l'escriptor del Manual de Tortures de la Santa Inquisició, Nicolau Eimeric, són nascuts a les comarques gironines. Això diu bastant de la seva forma de ser. I també Porcioles, que és el tio que va destrossar l'Eixample amb les remuntes. O sigui, han de venir de Girona a destrossar-nos a nosaltres, als nostres barris. Sí, no, imagina que haguessin fotut les remuntes al carrer aquell del riu, tio. En plan, de sota les casetes aquelles de colors, tio. Remuntes a sobre, no? Haver fotut com un loft allà de 3 pisos, tot amb vidres així, amb estil modernès. Sens dubte, les fotos no... Després de la frase al carrer aquell del riu, han hagut 2 embòlies al públic, O sigui... És que no sé com es diu, el carrer aquell del riu, és el que conec. El carrer aquell del riu i les escales de Sotatron. El riu. És el que hi ha. Bueno, mira, una dada que jo crec que no agradarà gens als gironins, però he de dir que un barri de Girona, Vila-roja, és l'únic lloc de tot Catalunya on van ser no la Policia Nacional, sinó els mateixos veïns els qui van requisar les urnes de l'1 d'octubre. Això ha passat a Girona. Hòsties. Jo només... Bravo. Ni oblit ni perdó. Imagina't, o sigui, com de fatxa és de ser per ser-ho més que un policia nacional a Catalunya. És voler ser més papista que el papa, Llavors jo aquí només tinc una comanda cap a Lluc Salelles, que és bombardeja Vila-roja, sisplau. Sí. Bueno, a veure, no, ara que aprofitem el bombardeig, aprofitem per dir que no podem fer moltes bombes sobre, o sigui, bromes sobre bombardeig perquè després ens treuen la compte de Twitter. Sí. És possible que se'ns capés el compte de Twitter per fer... Ara mateix vull veure tot el públic buscant-nos a Twitter la rebassada BCN, seguir-nos perquè teníem 1.600 seguidors i ens han quedat a 300. Sí, a sobre posant BCN, o sigui, afegint insult aquí a plegat. Perquè potser van fer una broma sobre etiquetar a Netanyahu en una foto de Madrid i dir que era una base de Hamas. És possible. Potser. A mi no m'agradaria com incidir o sigui, que en el compte per demanar bombardejar llocs, però si després de bombardejar el barri de Girona anéssim a bombardejar Amposta, on encara s'estan celebrant correbous i s'intenta reivindicar com una cosa d'esquerres i on encara hi ha monuments franquistes erigits al cel i estan dient no, és que això no se pot tirar avall perquè això és tradició. Tu dius, és que hem de carregar-nos el monument franquista i aprofites i si se t'escapa una miqueta el rango... Vosaltres una mica Amposta. No passa. Per mi, des de les Terres de l'Ebre, cap problema. Vinga, va. Vés acabant perquè és que si no haurem de fer el tom ja. Gironins, no us morireu perquè us posen 4 molins al mar davant del Golf de Roses. Això no sé quina posició. No sé què els hi passa perquè ho sapigueu, només entre el Baix Ebre i la Terra Alta en tenen 300. Per 4 que us en posin no passa res. Després, els xuxos estan sobrevalorats i semblen bunyols farcits d'esperma. Dieu que Girona és la Florència catalana, però no sé per què no teniu collons de dir que Empúria Brava és la Venècia catalana. Això no ho diuen. Jo estava d'acord fins als xuxos. Hi ha una cosa dels xuxos que jo, quan era petit, pensava que els xuxos eren de Mora, que és la capital de la Ribera d'Ebre, perquè a l'hospital de Mora, quan jo anava, sempre hi havia xuxos. I jo sempre havia pensat, hòstia, això és una cosa que tenim aquí i tal. Una mica el centre culinari, no? Una miqueta, la gent quan va menjar bé va a l'hospital. Jo quan anava allí a curar-me de la verola o d'haver ofillat una cabra, que és les coses que ens passen a les Terres de l'Ebre, deia, hòstia, doncs mira, menjo un xutxo com a mínim i era una cosa... I llavors vaig descobrir que una cosa de Girona i va ser com, hòstia, quina baixona. Gran dada. Per acabar, el punt més important, que aquest jo crec que sí que va fer mal, Girona s'està convertint irremeiablement en la Barcelona 2.0. Venim des del futur com a barcelonins a avisar-vos, encara sou a temps de revertir-ho. Teniu el centre ple de pisos turístics i lloguers de temporada ocupats per expats i ciclistes d'elit que han fet canviar tot el vostre teixit comercial. Els lloguers cada cop són més cars, cada dia teniu més branys de torrades del Bocat i ous Benedict
a sota de casa, i en uns anyets l'argentí serà l'idioma oficial de Girona. Abans que tots els locals del centre siguin botigues de bicicletes de 10.000 euros i restaurants de menjars del món, instal·leu una mena de checkpoint perquè no hi entrin guiris europeus. Anem a fer una prova empírica de gentrificació. Hi ha gent de Girona per aquí, oi? Abans han aplaudit. Quants vivaris hi ha aquí, o quants 365 hi ha aquí? No saben el que és? No sabeu el que és un 365, un cafè? Hòstia, quina sort, la mare de Déu! Molt bé, molt bé. Encara esteu a temps. Encara sou Estan temps. vius! I viu els barcelonins. Hi ha botigues de CBD a Girona? Això sí. No, merda, han entrat per allà. Sí, tio. aleshores sí. Llàstima. Lo següent seran empanades argentines, aneu en compte. Han entrat per la porta del darrere, eh? Jo només anava a dir que podríem posar com una mena de checkpoint en què li preguntin a la gent com es diu pistatxo en català. Si responen pistatxo, expulsats. Si diuen festuc, Bé. podeu passar. Jo t'he vist. Tota RAC1 expulsada, no? Sí, sí. I bueno, només dir-li al Lluc Salelles des d'aquí que faci alguna cosa abans que Girona acabi com el carrer Verdi de Gràcia. Comandante. Després de tot això, jo crec que ja és moment de presentar el nostre convidat. És humorista, és monologuista, l'actor habitual del Fòrum del Racó Català, ex-subdirector del Jueves, guionista de l'Està Passant i, sobretot, el més important és Flixanco, que és el gentilici de Flix. Oh, Flixanco. Flixanco. Hòstia, quin gentilíssim. Sí, sí, està guapo, eh? Milícia de l'Exèrcit del Sud de Catalunya i odiador professional de gironins. Benvingut a la Rosada, Joan Ferrús. Un aplaudiment per ell. Moltes gràcies. Com et senta estar com a persona abranquitzada a Girona? Aviam, no em sento malament perquè he de dir una cosa, que és que jo he tingut una nòvia de Girona. Oh! Sí. O sigui, aquí va l'interràcia. Traïció, Aquí eh? està la cosa. Clar. Sí, sí. No, però Home, clar, no, és Sarraí cristiano, era això? he de dir una cosa que em defensa, que és que jo ja tenia mania a Girona abans de tenir la nòvia de Girona i l'únic que va fer amb ella, la seva família, va ser que em sentís més còmode a casa. Però bueno, o sigui, també ara tinc una nòvia que és jueva, que és una cosa que és real, i no sento més simpatia per Israel. Bueno, crec que ja tampoc. No, mira. Tampoc, no, absolutament. Ah, tio. Doncs et farem unes preguntes molt ràpides per conèixer una mica més, així, molt ràpid. Vale? Primera, ja l'has respost abans, però Girona o Barcelona, esperem que sàpigues respondre bé ara. Barcelona. Vale, molt bé. És Ben que, respost. és que no és veritat. És que, bueno. Ja, si a nosaltres també ens agrada més Girona que Barcelona. Sí, però que és que igual, no... és igual. Digue-ho. Vale, Estem en la fase que estem començant a renegar de Barcelona, ja. O sigui, arriba un punt que és insalvable. Qui mataries abans, Manel Vidal o Andreu Joanola, els dos gironins? Andreu Joanola, perquè és més fàcil, diguéssim, Està de menys forma fort, no? pràctica, està menys fort. Tot i que està bastant fort, el cabron de l'Andreu. Bueno, tu podries, tu tens consistència per fotre hòsties, també. Sí, però bueno, jo en un punyal, sobretot, és més fàcil. Però és que el Manel... Pinta A tenir més, múscul gros. l'Andreu és més bon tio que el Manel i jo crec que l'Andreu no s'ho esperaria, que anessis per darrere i li clavessis un punyal a la cara. A la cara no, vull dir. A la cara, eh? Per darrere de la cara, Bueno, Ja sé és com la va. rebassada, s'han fet coses pitjors aquí, Però, metafòricament parlant. però Metafòricament. Andreu. Sí. Vale. I què preferiries, viure en un país valencià independent que inclogués les Terres de l'Ebre, però amb Blaveros governant, o en una Catalunya independent amb capital a Girona? Buah, és que crec que odio més els valencians que els gironins. Hòstia, Home, és que... doncs No, bueno, podríem dir que ets un valencià del nord. Sí, segurament, però és que Clar, a és que- València s'han fet coses terribles amb el català, vull dir, com a mínim aquí... Jo crec que tindríem una mica més de marge de maniobra per a fer-nos sentir amb una Girona capital que amb una València capital, amb la qual a veure, està manant Vox i PP ara Sí, mateix. sí, és que també Vull dir- el context ho posa bastant fàcil. És que a València està governant Ortega Cano, eh? Vull dir, o sigui... És que tenen un ministre de Cultura que és torero. És que clar, És que això és de, bueno, és de conya. De cultura i toros no acostumen a anar... No, amb la cara per davant, al final. Última pregunta, així ràpida. Què és el que et fa més ràbia dels gironins? L'arrogància, que també és una cosa que em fa més ràbia dels francesos. Vale, doncs, Al final- com dèiem abans, no, els francesos són... Els gironins. són Hi ha una francesos de línia, Catalunya. hi ha una línia difuminada allà entre Catalunya i Sí, exactament. França. Sí, bueno, difuminada o que és... Vindria a que... ser Puigcerdà una miqueta. I jo crec o sigui, que Girona té una cosa que sort i una desgràcia, que és la capital més allunyada socioculturalment d'Espanya. Però això té un revers, que és la capital més socioculturalment apropada a França. Clar, també. I llavors hi ha el jacobinisme, hi ha... Aquesta mena de coses. Xovinisme i tot. Bueno, si us sembla, passem a fer el tom de la rebassada, perquè Sí, no home, ho sàpiga, nosaltres ens emmirallem en la carretera que va de Barcelona a Sant Cugat, on els anarquistes durant la Guerra Civil ajusticiaven els seus enemics de classe. Llavors nosaltres a cada programa, depenent de la temàtica que tractem, portem algú a la rebassada. En aquest cas han de ser persones de Girona, aquí afusellaríem de forma figurada sempre. Sí, sempre de forma figurada, per si s'està escoltant Twitter. Exacte. Ara X. Presumptament, sí. Llavors, Iñaki, si vols començar... Vale, aquesta jo crec que serà una cosa sorprenent perquè crec que no se l'espera absolutament ningú, vale? Però jo m'he entrat, a mesura que estava escrivint això, que aquesta senyora havia nascut aquí a prop
vale? I tot i ser la persona segurament menys catalana de la història, és ni menys que Mónica Naranjo. Que és de Figueres. És de Figueres. Estupor al públic, eh? Filla de Figueres i mare de l'agència tributària, concretament. Vale? A més, jo crec, quan estava escrivint això vaig pensar que ella és tan fatxa que segurament quan li diuen d'on és, ella diu que és d'Higueres, a Mac. Saps? Sí, ja no posar-ho a mà, sinó a Mac. De l'Alto Empordán. Altament coneguda per Gerona. evadir impostos, fer versions ridícules de l'himne d'Espanya, cosa que té força mèrit. O sigui, té força mèrit que sigui més ridícul. Clar, és bastant, el downgrade té bastant mèrit. I de tant en tant doncs, també canta. Vale? En els últims temps, degut a que l'última persona que va escoltar una cançó seva va morir durant la pandèmia a una de les residències d'avis de Madrid, ha necessitat donar la nota dient amb declaracions força polèmiques com «Tengo muchos amigos de Vox, no se podía saber». Oh, sorpresa. I que està segura que es portaria molt bé amb Abascal. Bueno, pues ja va una mica dient per on va, no? Arriba un punt que qualsevol persona que tingui una renda per sobre de 6 xifres o alguna així anuals, tothom, encara que sigui catalanista, jo crec que es portaria bé amb Abascal. Sí, i a més també va parlar del seu amic Miguel Bosé, el teleñeco del negacionisme. De Miguel Bosé, perdó, un incís, fa poc em van explicar una cosa al món de la tele i tal, que és que Nacho Vidal va anar a una festa a casa de Miguel Bosé. Vaya crossover, eh? Sí, i diu, y vi unas cosas allí que yo cogí los cambios del coche y me fui. Hòstia, un tio que ha matat a una persona amb un sapo bufo ha d'haver una cosa molt gorda per anar-se'n, eh? Exactament, sí. Hòstia, en una festa de Nacho Vidal és l'únic lloc on el Miguel Bosé és la persona que té menys protecció, saps? Sí. Perquè Nacho Vidal, clar... Perquè veiéssiu que... Això són rumors, vull dir, però bueno... Són rumors, però normalment són certs, no? Bueno, va dir que és molt amic seu, ¿vale? I que de l'opinió que Miguel Bosé tenia sobre el coronavirus, que era una opinió totalment respectable, ¿vale? I que quan se li pregunta a ella sobre el tema del coronavirus i tal, pues diu, prefiero callármelo. Cosa que tant de bo hagués pensat justament abans de dedicar-se a la música. Exacte. Vale? Tu no estàs parlant de Mónica Naranjo? No. Sí, per això. No, però dic perquè t'has desviat del saco, dic. No, perquè la Mònica Naranjo va dir... Ah, vale. Que jo, mi opinió... És que pensava que ara estàs parlant de Miguel Bosé. No, diguem que Miguel Bosé, l'opinió del coronavirus, no se l'ha callat. O sigui, no, clar, vale. I tu, Marc, a qui portaries? Doncs mira, jo també he tirat per una persona que no és de Girona ciutat, però és de la vegueria de Girona, per tant jo crec que compta, que és Salvador Dalí. Veig a gent assentint al públic com dient sí. Per què? Perquè Salvador Dalí és més franquista que Dani Carvajal clavant-li una banderilla a un marroquí, val? Bàsicament això. Va ser condecorat per Franco amb la Gran Creu d'Isabel Catòlica el 1964 i en el seu testament va dir que donava tota la seva obra a l'estat espanyol, tota la seva obra, perquè ell pintava per Espanya, deia. A més, era admirador confés de Hitler perquè, cito, estava més boig que els surrealistes. No, a veure, raó. Que surrealista el que va fer Hitler. Sí, no? Com veure com una obra d'art com xunga, com Dada. A Auschwitz estava l'àvia aquesta de l'APM amb el bigoti i surrealismo! Abans d'entrar a les càmeres de gas. No li preguntis per què estava donant volta. Correcte. Que Hitler estava boig és una cosa certa. A més, Hitler, a l'última època de la seva vida, vull dir, estava drogat. Vull dir, estava... Sí, no és una cosa que m'estic inventant per dir, vull dir, al final de la seva època Hitler estava fotent-se speed i ho estava compensant amb pastilles, vull dir, amorfidals. Vull dir, com Homer Simpson, el capítol que va en camió i va fotent-se una cosa i tal, pues Hitler a l'última època era això. Bueno, és curiós perquè així també és com pintava Dalí, no? Una miqueta amb amorfidals a saco. I Hitler també pintava? Exactament. Sí. Tot s'hauria evitat si Hitler i Dalí... Si Dalí li hagués donat classes a Hitler, hauríem evitat dos feixistes, tio. Imagina't. Doncs això, més coses. Rapidet, quan Franco va encarregar a diferents artistes a fer el Valle de los Caídos, la proposta escultòrica de Dalí va ser fondre els ossos de tots els morts de la guerra i fer-ne esquelets de 4 metres d'alçada per tota la carretera. Encara pitjor que tot això que he dit abans, va néixer a Figueres, també, i es va fincar a Tel Aviv. Per tant, col·laboracionista sionista, mai ho sabrem. També, segons la senyora Rius, una iaia proxeneta, Dalí feia que les models sueques amb les quals s'enllitava, si tallessin el coll a un ànec i després se'ls follava amb les models mirant... Es follava els ànecs. Els ànecs, sí. Clar, amb les models mirant. I això, quan anava massa drogat, que no podia ni pintar, perquè ell es drogava i utilitzava això com a excusa per dir que jo que sé, que pintava malament i era surrealisme, el que feia era dedicar-se simplement a plagiar, perquè plagiava els seus quadros de la revista francesa La Nature. Imagina plagiar francesos, tio. A més de francesos, que ja de per si tenen un estàndard bastant baix. Caure baix.
Estem parlant d'una persona que deia Gerona a la intimitat, sense cap mena de dubtes, i el qual el seu llegat més significatiu a les terres gironines és haver gentrificat tot de l'Empordà ell solet. Ell solet va fer que el preu de les cases pugessin un 3.000% i per acabar duia un bigoti de gilipolles. No hi ha més. O sigui, tota la gent que porta un bigoti de Dalí, algú coneixerà que porti un bigoti de Dalí, tothom té o afany de protagonisme o traumes ocults o simplement és gilipolles. Ve a ser Camilo. Sí. Fins aquí el meu cas. Oriol, qui has portat tu a la rebassada? Crec que avui sóc l'únic que he fet els deures perquè sóc l'únic que ha pensat en algú de Girona Capital. De fet, no en algú, sinó en uns quants. He anat a tocar un símbol, un tòtem de la ciutat que fan orgullir tots els gironins i em sap greu, però avui toca portar a la rebassada els germans Roca. Per què? Us deveu preguntar. Per què? Perquè us estan gentrificant la ciutat. Molt bé el tema del celler de Can Roca, està molt bé tenir el millor restaurant del món a Catalunya, però això d'obrir una sandvitxeria on et cobren 7 putos euros per un biquini de pa Bimbo, que algú m'ho expliqui. Que algú m'ho expliqui. Sí, bueno. No sé si són més subnormals ells o la gent que hi va. Això, Però que ben fet que estava, eh? Amb l'espàtula aquella, amb la tècnica... Una mica de tòfona per sobre un biquini, molt necessari. I aleshores ja val 12 euros. Sí. Més enllà d'aquest detall, és ben sabut que els restaurants amb estrelles Michelin tenen gran part de la plantilla sense cobrar perquè són gent en pràctiques i jo m'he informat una mica i en el seu cas estem parlant de gairebé la meitat de la plantilla en pràctiques, un 50%. Per si això era poc, el Roca col·laboren constantment al programa Masterchef, que és el reality més espanyolista que et puguis trobar. Diria jo que és més caspós que el documental aquell que van fer dels GEO de la Policia Nacional a Prime, doncs Masterchef és pitjor encara. Caspós, com pols blancs, segur que és policia nacional. Sí. Vale, bueno. Possiblement sigui millor no preguntar al Roca què pensen sobre els drets nacionals de Catalunya, perquè tots sabem que aquesta gent que li va tan bé als negocis no acostumen a tenir una opinió gaire fonamentada amb el tema de Catalunya. Aquests són els meus arguments, són una mica fluixets, jo crec, per dur-los a la rebassada, però crec que molts gironins deuen estar traient escuma per la boca només perquè els he tocat un dels seus emblemes i a mi això ja em serveix. És la persona, les persones que hem portat a la rebassada de la qual el públic ha reaccionat de manera més bèstia, eh? Sí. Hi ha hagut un O gros. Oh, el Roca, un emblema. Per tant, tenim Mònica Naranjo, Salvador Dalí, els germans Roca i el Joan Ferrús. Aquí portarà algú a la... Qui ens porta? Aquí portaria, val. Jo crec que fa uns anys i vam aconseguir des de les xarxes, vull dir, fer una mica de Girona shaming, de que la gent de Girona, vull dir, agafés una mica i es tallés una mica a l'hora de cantar les seves virtuts i crec que això se'n va una mica a la merda a partir del moment en què Andreu Joanola se converteix en l'ídol de masses i el gendre favorit de Catalunya. Per tant, estem portant Andreu Joanola, Estem portant Andreu Joanola. Aplaudiments al públic. Aplaudiments, Andreu Joanola, que és una persona que cada cap de setmana està al seu Instagram i canta les virtuts, vull dir, cada cap de setmana crec que puja a Girona, que és una cosa bastant trista, jo vaig deixar de fer a Flix el primer any que vaig anar a estudiar. Ell puja cada cap de setmana a Girona, va veure els partits del Girona, canta les glòries dels partits del Girona i crec que jo, si m'imagino l'Andreu sent espanyol, me l'imagino perfectament dient un «Vamos Rafa» o parlant de Rafa Nadal com a Don Rafael Nadal Parera. Sí que és veritat que és una miqueta l'arquetip de la dreta catalana. No sé si sense voler-ho ell, però... Sí. O sigui, jo crec que tots els militants del JNC, jo crec que s'emmirallen en Andreu Joanola. Sí, és una mica, jo sóc gironia, què vols que et guanyi? I de l'esnovisme també, no? És com molt esnob, en plan... Sí, i dels vins i coses. Ui, de la cuina, no sé què... Jo crec que Andreu Joanola és el millor ambaixador que pot tenir Girona i és el millor Führer que pot tenir Girona també. No. I per això us dic una cosa que és com... Jo proposo portar la rebassada perquè jo crec que l'acció terrorista és quan has perdut dialècticament. Quan has vist que una persona t'ha guanyat pel que sigui, dius, pues passo la violència. Jo crec que l'Andreu m'ha guanyat, ha guanyat al resta de Catalunya dialècticament i per això proposo portar-lo a la rebassada. De totes maneres, crec que l'Andreu és una persona... La vegada que l'he tractat és molt bon tio. Crec que té una cosa molt bona, que és com molt bon noi, t'escolta i tal. Però sí que és veritat que en una revolució proletària... Que siguis bona persona no interna. No, però aquí va el meu tema. Crec que no li faria una rebassada full experience, però potser sí que li faria un Terra Lliure Jiménez Los Santos full experience. Una netjada. Un tret al genoll, que deixi de fer tenis i ja està. No podràs fer més pàdel, no podràs fer el saque del bàsquet de Girona i ja està. Doncs tenim quatre convidats a la rebassada. I com farem, sempre que hi ha públic, doncs farem una miqueta d'aplausòmetre. Per tant, la gent que vulgui portar Mònica Naranjo figurativament a la rebassada, que aplaudeixi, si us plau.
Bueno, hi ha prou suport, hi ha prou suport. La gent que vulgui portar Salvador Dalí... Bueno, no ho he guanyat. La gent que portaria els germans Roca... Ojo, el salven, Aquí hi ha hagut gent dient quina llàstima, fan panetes, estan mirant entre si. I qui portaria... Que un no pot parlar. Clar, no, sí, pobre. I qui portaria lleugerament a la rebassada Andreu Joanola? Hòstia. Està molt igualat tot, Crec que haurem de desempatar entre nosaltres. Ens portem tots. I els fem a sí. tots. Ula, és veritat, per què no fem això? Per què no fem la xavineta de la rebassada? Maxi Furgo. Per què escollir, no? Amb una Gatling i anar fent... A rebassaneta. Fem una miqueta de combo. Escolteu-me, preparats per fer la tertúlia més ràpida de la història? Vinga, va, som-hi. Una miqueta, va. La Rabassada, el podcast que es passa da franada. ¡Maldito seas, Estado de Israel! ¡Maldito seas, terroristas y asesinos! Ets de Flix, Sí. Ets de Flix. Això ja dona bastant de sí. Però bueno, vas aconseguir escapar cap a Barcelona. Ara voldries escapar de Barcelona? Absolutament. Per què? Perquè és molt car, perquè està ple de gent gilipolles, per dir alguna cosa. Jo el primer, però està ple de gent imbècil i sobretot és molt car i és un torment, vull dir, tornar cap a casa cada dia. Pensa que jo treballo a TV3, he d'anar de Barcelona a Sant Joan d'Espí i tornar cada dia. He de fer tota la diagonal sencera. Home, tot el que implica fer tota la diagonal, de trobar-se a la pitjor púrria de Barcelona. Exactament. I tornar i trobar-se amb la pitjor... I sentir parts d'ells, que és el pitjor, és quan tu veus que, hòstia, és que jo sóc una d'aquestes persones. Aquí està la part xunga. I no només és... Bueno, és que clar, és que ara més que mai jo crec que tot passa per Barcelona, totes les universitats, tots els estudis, tota la comunicació, els transports, tot passa per Barcelona i al final hi ha un centralisme molt heavy. Perquè si no, clar, l'interessant seria que es descentralitzés tot plegat i que tu poguessis estar a Flix. Hi ha una cosa que defenso que és molt cutre, que és que, per exemple, la gent de Flix poguessin tindre accés de transport públic a Lleida. Mireu si demano poc, que demano poder anar a Lleida, en transport públic. No estic exigint. Demano poder anar a estudiar a la Universitat de Lleida, on bàsicament hi ha portuguesos, perquè és el més a prop que hi ha de Portugal i tenir un títol espanyol a Portugal és una cosa que està de puta mare. Jo demano això, demano poder anar a Lleida en transport públic. I ja parlant de la manera... Deus ser l'única persona que demana anar a Lleida. És veritat, sí. En realitat tampoc ho demano, perquè ja tinc la vida molt feta, ja m'és bastant igual. Jo t'anava a comentar, perquè tu ets un dels grans defensors del moviment de los del sud os matarem a tots. Sí. Que ja està dient jo amb aquest accent ja estic desmereixent, però el cas és, quin és el vostre argument? O sigui, què us passa? Per què vols... Què teniu els del sud amb els del nord? És enveja? Què és? Bueno, tenim que és una zona on bàsicament s'han anat abocant durant tots els anys amb tot el pitjor. O sigui, és el concepte que es diu dels Estats Units de not in my backyard, que és en plan no vull això al meu pati del darrere. I crec que el sud ha estat el pati del darrere de Catalunya en molts aspectes, vull dir, és un lloc que ha estat, i perdoneu perquè de cop vull dir, baixa el tal. Ens posem seriosos, no? És un lloc que ha estat com infrasubvencionat, és un lloc on els transports públics són, o sigui, si vosaltres teniu un problema anant en la Renfe, veniu en la R15 al sud, on jo he creuat incendis, i d'altra banda... Si tu has creuat un incendi anant amb el tren. Sí, anant amb el tren, sí. Rodalies en flames, Marc? Rodalies en flames. Rodalies en flames, és veritat. Literal. Sí. I bàsicament és un lloc on s'han anat posant tota la mena d'indústries que no s'han volgut a altres llocs. Ara Flix s'està intentant revendre com a un lloc de turisme rural, LOL, però clar, vull dir, això... Quan el monument que teniu al costat és la planta nuclear d'Ascó. Jo hi he treballat un estiu, he de dir. I llavors, clar, vull dir, tot això és molt complicat de revertir. I bé, no sé, què és el que caldria canviar del sud, diguem-ne? Què és el que caldria fer per equiparar-ho? Perquè imagino que el que voleu és... No? Que s'equipari el sud amb el nord. Sí, a veure, independència del sud tampoc, perquè crec que ens quedem allí i ens morim nosaltres sols. Però sí que crec que hi hagués una mica de descentralització i que hi hagués una mica més de canvi de... O sigui, crec que Catalunya té molt clar en plan de
Estic parlant molt fort o...? No, estàvem preguntant-nos a veure... Crec que, o sigui, ja com en plan, no, doncs Barcelona és la capital i és el centre jacobí, centralista, al qual ha d'anar tot, Girona és la capital, això, més cultural, més tal. Crec que hi hauria d'haver una redistribució com més equitativa en tot això i crec que hi hauria d'haver com, pues això, pues que hi hagués com, fins i tot com, vull dir, com ara que hi ha hagut una campanya lingüística per dir, en plan, tots els accents catalans estan de puta mare, és una riquesa lingüística, no és que ningú parlo pitjor que altre, i això inclou també la gent de Girona, Balears i tal, vull dir, són tots accents rics i tal, doncs crec que hauria d'haver una campanya per que saber estimar la riquesa cultural, paisatgística, etcètera, de tota Catalunya. Aquesta és una altra, que tu treballes a TV3 també, és que els referents allà d'accents occidentals és que gairebé no n'hi ha, o sigui, de tarragonins... Meravellós. No me'n sé. I quan n'hi ha, la gent els critica i diu que foten molts castellanismes, que no pronuncien bé... O els folcloritzen a saco estil lo cartanyà. És el que Clar, és que és això, vull dir, és que en accent nord-occidental fins fa poc hi havia lo cartanyà i després hi havia el senyor Pla del Club Super 3. Va posar el dolent del Super 3? El dolent del... Aquí posem del Super 3 que tingui accent occidental, el dolent. El Megazero de la generació posterior a la meva tenia accent nord-occidental. Clar, llavors te quedes una mica en plan, escolta, què ens estan fent? Normal. Jo només volia preguntar-te, que crec que ja t'ho hem preguntat abans, però perquè n'aprofundeixes una mica més, què és el que et molesta més de Girona? La pedanteria, no? Perquè estem, vull dir, a Barcelona ja li fotem tots els dies. Exacte. Ara que estem aquí, doncs... Bueno, a mi que em molesta més és esta mena com d'arrogància i com de dir és que Girona és el més bonic del món, és que Girona és on se parla més ben del món i perquè és el lloc on se dediquen més recursos del món també i és el lloc on la Generalitat, diguéssim, des del punt de vista turístic i tal, és el que dedica més recursos a envellir. Jo crec que si dediques recursos a envellir, honestament crec que pots envellir fins i tot la nuclear d'Ascó. Vull dir, venent-ho com a turisme negre post-Txernòbil. Sí, si dediques recursos, pots envellir el que vulguis. No és la primera central nuclear on va envellir gent. No. També ets el coautor del llibre educatiu cítric. Has fet moltes coses, també. O sigui, hem de tocar molts pals. Has sigut, de fet, guionista també del Ahora Caigo. Ha fet moltes coses de guió. Mare de Déu, Com s'acaba fent de guionista Arturo Valls. Bueno, com comença... No, jo llavors estava treballant a una llibreria i un amic que coneixia em va dir escolta, estic treballant a Ahora Caigo. Ai, perdó. Vols venir a treballar aquí? I bàsicament era fer preguntes i verificar preguntes. I fer preguntes d'animals, de literatura, molt xorres i tal. He de dir que jo no estava fent els acudits de l'Arturo Valls. Hi havia una noia que era l'encarregada de fer els acudits de l'Arturo Valls. En sèrio? En sèrio hi ha una noia només dedicada a fer acudits d'Arturo Valls? No els feia ni ell, eh? No se podia saber. No, però vull dir que... Ni un xascarrillo, ni un so de gallineta. Parlant de preguntes, volem verificar una, que és parlant d'això d'Ahora Caigo, que és quants grams de coca al dia es fot Arturo Valls? És que jo dic una cosa, jo a Ahora Caigo treballava molt a la redacció. Jo vaig anar només dos cops a plató. I l'Arturo Valls, he de dir que, tot i ser un cunyau, era bastant bon tio amb mi. Vull dir, era un tio... Campechano. Campechano, sí. Coca de recapte. I llavors, jo no vaig veure gens de cocaïna allí i m'ofendria pensar que hi havia cocaïna i no se'm va oferir. Llavors, prefereixo pensar que no n'hi havia. La tenien amagada. Ja sabien que a Flix no cal que te la donin, ja te la busques tu solet. Sí, exactament. Fotre un sorbet del pantalla ja ho tens. Bueno, mira el nas d'Oriol Romeu, vull dir... No, home, no, pobre, que ha de passar test antidòping allà, de pixar i tot. No, però també ets el coautor del llibre educatiu satíric Curset, mètode de català per a tothom, que és com un llibre així humorístic que vas escriure amb altres autors i humoristes per propagar el català, diguem-ne, amb dibuixets i tot plegat. La meva pregunta és, quin és per a tu el català més pur? O sigui, jo m'imagino que us vau haver de basar en alguna mena d'accent per fer el llibre. No, tot el contrari, realment... Realment ho vau fer equitatiu, eh? Si em poso seriós, vull dir, realment, Amb això vull dir, el de Girona realment és el català més pur? No, però és que no crec que hi ha un català més pur que un altre. Vull dir, realment crec que el català té una riquesa lingüística i dialèctica i tal, que és el que vam voler transmetre amb el curset. La lingüista del curset, que és la Míriam Martín Lloret, perquè jo he de dir, o sigui, hi ha molts cops que a mi la gent em diu Joan, escolta, això com es diu en català? I jo li dic, escolta, jo he fet els xistes d'un llibre en català, jo no he fet el llibre en català.
La lingüista és la Míriam Martín Lloret i és una tia que té una visió del català meravellosa, una visió en la qual diu no, el català s'ha de fer servir, vull dir, el català no hem d'anar dient a la gent això està malament, tot i que hi ha coses malament i que estiguin bé, però en plan, no ens hem de convertir com en una mena de mestretites dient mi. És a dir, que calen menys Virgilis. Exacte, absolutament és això. Vull dir, el català s'ha de fer servir menys per a pensar, per a parlar menys, o sigui, el català no s'ha de fer servir tant per parlar sobre el català, sinó que l'hem de fer servir de manera desacomplexada. I això és la filosofia del curset. I això és patent al llibre tant amb el ventall d'accents que s'hi mostren com amb el vocabulari o amb la manera que nosaltres pensem que s'ha de fer servir el català. Última pregunta ja, perquè anem justos de temps. Tu també vas ser guionista al Zona Franca? No, sí. Sí. Vas tenir molts dubtes per continuar després que el Joel marxés? Sí, els vaig tindre. I vaig parlar amb el Joel, perquè el Joel és amic meu abans de Zona Franca, i li vaig dir, Joel, escolta, vols que jo també ho deixi fent pressió? I el Joel em va dir una cosa que va ser, no, jo no ho deixaria, i va dir, no serveix de res que tu ho deixes perquè no ets famós. I és veritat, i no ho dic per deixar malament el Joel, ho dic perquè és que realment és així, i a més sé que el Joel ha vingut al vostre programa i ha dit el mateix, ha dit jo no ho hagués deixat mai. I llavors el que vaig fer jo va ser intentar continuar amb el programa perquè jo crec que hi hagués un late... Cobrant 3.000 al mes, clar. No és veritat això, ho hem parlat abans, no és veritat. Això és el que ha dit el Joel. Ojalà hagués cobrat 3.000 euros al mes, cobràvem gairebé 2.000, però ojalà fossin 3.000. Ojalà. Jo els agafo, Sí, i llavors jo vaig continuar i vaig intentar fer el millor programa que podíem fer, perquè jo pensava que un late night era important per a TV3. I llavors va venir la Nae Boronat, amb la qual em porto genial. Jo era una persona que al principi pensava que no era adequada pel programa perquè no venia del món humorístic, he de dir que ella va venir a voler aprendre molt, vam tenir diàleg molt bo, m'ha acabat portant molt bé i que això, que vaig continuar, i a més jo vaig fer una secció també al final, vull dir, jo creia que era important que continués un late night de TV3 i era important que continués cobrant fins a final d'any, i això va passar. I mira ara. Ara estàs ficat a l'està passant, és veritat. De moment continues fent coses en català, cosa que és positiu, i el que també continua és el nostre podcast, perquè hauríem de continuar amb les seccions i Iñaki, em sembla que és el teu, Com enllaces, Marc? Com enllaces? Sí. La Rabassada, el podcast que es passa da franada. Bueno, amics, com ja hem dit al principi, estem a Girona, una ciutat molt coneguda. Per què? Digueu-me, per què? Vinga, va. Ja ho hem dit, no?, per la pedanteria de la seva gent. I direu, perquè té la nau gòtica més gran del món? Sí, és el que dic sempre, ja. Sí, La plaça més petita del món. Ah, sí? Ah, hòstia, jo crec que és un flex bastant pobre. La plaça més petita del món és un pati de llum. Sí, clar, vull dir, Clar. és el d'Ortega Lara. Clar. Per Estuani, pel cul de la Lluna, doncs no, efectivament, la fama internacional de Girona va saltar per Joc de Trons, oi? La sèrie produïda per malalts sexuals obsessionats amb la seva germana va prendre Chushu City per rodar una de les seves temporades. I això m'ha portat a mi a pensar... Espera, s'ha de dir que van gravar a Girona, però la catedral era irreconeixible, les escales eren irreconeixibles, o sigui que al final tampoc deu ser tan maco. I no hi havia ni una senyera. Però com jo no em Increïble. vull currar tant les seccions, doncs vaig vale. fent feina. Vale? I això m'ha portat a mi a pensar què passaria si algunes sèries americanes es gravessin aquí a Catalunya. On es gravarien? Vale? Aleshores, he agafat algunes sèries i les he traslladat a la seva localització ideal a Catalunya. Què us sembla? Vale. Perfecte. Vale? Aleshores, Oriol, tu em dius la zona de Catalunya, Vale. i jo dic quina sèrie faria en aquesta zona de Catalunya. Perfecte. Vale? Tenim Doncs vinga. sintonia, Marc. Sí? Sí, no, tu digues la ciutat i aleshores ell diu la sèrie. Perfecte. Doncs va, comencem amb Ciutat Vella, Barcelona. Joc de Trons. Vale, ho sento pel canvi, gironins, i direu, bona idea, no?, per Ciutat Vella. Per què? Per l'arquitectura medieval, els carrers foscos, oi, Iñaki? Doncs no. Vale, per l'olor pixum, afems, la violència als carrers, el consum indiscriminat d'alcohol, les malalties venèries i, sobretot, les rates, o com els diem a Barcelona, expats. Ara. Que tot sigui dit, que per la cara que fan també tenen força pinta de donar-li això de follar entre persones que comparteixen cognoms. Vale? O sigui, a més, nosaltres també tenim una persona petita graciosa, igual que Joc de Trons, només que en comptes de tenir-ho com a personatge secundari, doncs el tenim com a Palau de la Generalitat. Exacte, com a president. I a partir d'aquí no direm més pistes. No direm res més, que després ens separant també el podcast. Seguim amb la següent. Sí, vinga. La següent la gravaríem a Lleida. Exacte. Què gravaríem a Lleida? Breaking Bad. Per què no, no? Un lloc inhòspit, com Albuquerque, allunyat de la mà de Déu, i on és més que probable que hi hagi un alt consum de metamfetamina.
només per aguantar el fet de viure en una boira constant de la densitat d'un puré de Sí, patates. a més és com molt sec, no, Lleida? Perquè tu has vist a Breaking Clar, Bad, sí, sí, Albuquerque és horrible, és tot com desèrtic. Allò és la Meseta, tio, allò passat... Els Monegros, són els Monegros. Sí, que hi ha com esquerdes al terra de la sequera i tot. Sí, tu aprofites la franja i ja està. Bueno, ara podríem dir que tot Catalunya. Fins que no hi ha boira, Fins que no hi ha boira. Vull dir, Lleida ciutat hi ha una mena de boira densa que és... Sí, l'únic que hauríem de modificar perquè és Lleida seria el personatge del professor de química que hauríem de substituir per algun criador de cargols al qual li ha retirat la subvenció de la Unió Europea que utilitzava empenar-se de putes al Club Paradise. Vale? Molt bé. Aleshores, següent zona de Catalunya, Oriol. Bueno, no és Catalunya, però països catalans. És vale? Catalunya. Andorra. Andorra, no? Lo Soprano. Hauríem de gravar el Soprano aquí per gravar aquesta versió catalana de la sèrie anomenada Els Pujol. Una família que es dedica al crim organitzat i que no tenen absolutament cap vergonya de mostrar que és la seva forma de vida habitual. Tot i que ara Jordi Pujol s'assembla més a Baby Yoda que a Toni Soprano, vale? És un gàngster amb totes les lletres de la paraula, ok? Aleshores, següent zona. El proper anem a zona petroquímica, no? Sí. Al Camp de Tarragona. The Last of Us, no? Un escenari post-apocalíptic ple de fàbriques en ruïnes que emeten residus tòxics i on un fong anomenat Espanyolus comunus ha exterminat a tots els catalanoparlants. L'única esperança... Tampoc estem per donar lliçons, jo crec. No, però bueno, l'única esperança d'en Joel, el protagonista, és sobreviure als zombis amb el cervell podrit, o com els diuen allà, votants de Ciutadans. Hòstia. Vale, i ara anem amb Vinga, la que tothom està esperant, la nostra llar d'avui, no? Girona. Girona, espies de veritat. Per què? Bueno, doncs... Té molt, Per què espies de veritat? Doncs bueno, perquè com la puta policia espanyola ja té el costum d'infiltrar-se dins dels moviments de l'esquerra independentista de Girona, quin millor escenari per gravar la mítica sèrie del Super 3, no? Molt ben trobat. L'única cosa que s'hauria de modificar segurament seria que si fossin policies nacionals, la Sam, la Clover i l'Àlex doncs haurien de fer crossfit, es fotrien unes clenxes del tamany de Gran Valira i segurament es portarien força pitjor amb l'Àlex, l'espia racialitzada de la sèrie. Us està parlant un noi que fa crossfit, per posar context, Sí, sí. Però molt allunyat... El noi més d'esquerres que ha fet crossfit mai, perquè... Jo estic exiliat. Vale. Vinga, va, l'última zona. Nacionalitat. Les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre, atac a los titans. Hòstia, ¿en serio? Sí, home. M'encanta. De locos. Flipant. Sí? Bàsicament per què? Perquè els nostres amics de l'Ossut aguanten una mena de territori emmurallat rodejat de titans o, en el seu cas, gent més fatxa que els pèls dels ous de Queipo de Llano. Els titans porten segles intentant entrar al territori per totes bandes, però només podran ser salvats per uns pocs escollits, en Joan Ferrús, l'Oriol Romeu i la Cèlia Espanya, que serà la resistència contra l'invasor nyordo, que ens volen fer creure que una paella on sembla que els ingredients vagin per la Constitució del 78 és millor que un bon arrosset, com Déu mana. M'encanta. Un aplaudiment. Tenim la benedicció, Jo la veuria. O sigui, subscrius totalment, Ataca als titans? Sí. O sigui, realment tu... Atac a los titans. A los titans. Clar, sí. Home, sí, algun doblatge amb accent occidental sí que s'agrairia també, als animes. Me'l fotria pel cul, un atac a los titans. Em fotria pel cul un tità també. Escolta'm, jo també tinc una secció, voleu que la faci? Vinga, bona os. Vinga, va, som. Doncs vinga, anem. La Rabassada, a Spotify, iVoox i YouTube. Aviam. Jo crec que ja ens hem llançat suficient merda entre nosaltres, no sé si estareu d'acord. No, perquè després ve la meva secció, que és encara més merda. Però no com nosaltres. Hem de fer una miqueta de ralentí, Sí, anem a relaxar. ja hem deixat clar que nosaltres tres som uns pixapins de merda, val? Uns snobs i uns Starbucks amb potes. Ja hem deixat clar que els gironins teniu doncs, una filia amb els petons negres i doncs, que farciu coses de crema i que també, quan feu la comunió, us regalen el carnet de Convergència. Això ja ho hem establert. I també hem deixat clar que els tarragonins es fan les cases amb canyes de bambú i per connectar-se a internet utilitzen routers que van a pedals. Això ja ho sabem, val? Però jo vinc a posar aquí serenor. Perquè en el fons, tant a nosaltres, els barcelonins, com a la gent de Girona, com a la gent del sud, com el Joan, hi ha una cosa que ens uneix, que és l'odi a Barcelona. Val? Sí. Barcelona és una puta merda. Estem d'acord? Malauradament, com a barcelonins ho hem de dir. Bueno, som de Nou Barris, que és com una mica la resistència de Barcelona. Som els exiliats. Vols dir la resistència a parlar català a Barcelona? Sí, som els tres únics que parlen La català. resistència de pagar lloguer de Barcelona també, perquè crec que Nou Barris és el lloc més barat que hi ha a Barcelona. I tot i així ja no hi ha pisos per 800, tio. I són tot àtics que no tenen ascensor. Sí, dels anys 50, que tenen amiantos. Sí, que respires un cop i ja tens càncer de pulmó. És maquíssim. Sent aquest el nostre primer programa fora de la ciutat condal, és a dir, de la ciutat del Conde de Godó, cal que deixem palès el centralisme crònic que pateix el nostre país
país, però també cal deixar palès que, exceptuant Barcelona, Girona és la nineta dels ulls de la premsa catalana i l'opinió pública. Ai, que maco el nucli antic, no? Ai, que maco el temps de flors, no? Mira les escales on els germans Targaryen van fer un 69 a Joc de Trons. Que maco, no? Que maco tot. I per il·lustrar-ho tot plegat, Joan, et vull proposar un joc. No sé si hauràs vist, bueno, ho hem comentat abans, aquestes cobertures desiguals que foten les telenotícies, saps? Quan hi ha un temporal i tot el delta de l'Ebre està anegat i hi ha inundacions de 3 metres d'alçada, però gairebé no n'informen perquè estan en directe a Girona punxant el riu Onyar, perquè ha crescut 2 pams i les cases de la vora del riu se'ls està mullant la roba estesa, saps el que vull dir? Un francès s'ha emborratxat i ha xocat contra un roure de l'Alt Empordà. El roure ha fet... Hi ha un gat. Drama nacional. Han pillat la declaració del roure, també. Hi ha un gat a un arbre, Sal. Sí. L'hem de baixar. Una sal que en concret crec que no li importa gaire a TV3. No, correcte. No preguntis per què. Doncs jo vull jugar a que prediguis precisament el titular de les telenotícies, alguna cosa així. Val? Jo t'explicaré una notícia i tu em diràs com creus que l'hauria titulat el telenotícies de TV3. Val? Posaré la sintonia i tot, val? Quedarà maquíssim. I recorda que pots passar-te de voltes i recargolar-ho perquè com que ja no surts a càmera de TV3, doncs tampoc et fan fora. No em ve d'aquí. Per tant, preparat? Sí. Doncs primera notícia. Pedregades fortes al Delta de l'Ebre. Malmeten pràcticament la totalitat dels cultius d'arròs. Moltes cooperatives en risc de fallida. Justícia apocalíptica contra la traçada Terres de l'Ebre. Ja està, eh? Ja està. Sí. Vale, molt bé. Vale, una partida, vale, ok. Anem amb el següent. És que van provocant amb el seu accent. Clar, són escritures de l'infern, són sarraïns al final. Següent notícia. Un terratrèmol de 3,6 graus es deixa sentir lleument als afores de Salt. A Salt. Sí. Llavors no ha passat res. Directament. No ha passat res. Jo crec que no ha passat res a Salt. Vull dir, crec que Salt no existeix per TV3. Sílvia Oriols no pensa el mateix, eh? Ja, Sílvia Oriols, però crec que per TV3 Salt no existeix. Bueno, mira, és una línia editorial que podria seguir TV3. Següent titular, va. Servei interromput a la R16 de Rodalies cap a Tortosa perquè una família de flamencs ha arrossegat la catenària a Camarles. Grandíssima notícia pels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, perquè si algú havia tingut la mala idea d'agafar un tren cap a Tortosa, gràcies a les paupèrrimes infraestructures, ara no podràs anar i podràs quedar a Barcelona o anar a Vic a la fira medieval a menjar fuet més sec que la cua d'una rata morta. Vale. Comprem. Vinga, va, una altra més. Algú ha enganxat un xiclet al cul de la lleona, val? Girona acaba de patir el seu propi 11S. Terroristes foranis, segurament gent de l'Ebre, han enganxat un xiclet al cul de la lleona, mancillant els símbols nacionals. Carles Puigdemont, des de l'exili, està demanant que ara mateix tots els efectius militars a Girona entrin a la franja de l'Ebre, sisplau. Vale. Ok. Està molt ben trobat, eh? Anem amb algo més. Els ajuntaments dels municipis de la Cerdanya regulen les segones residències i prioritzen els cerdans abans que els barcelonins en la compra de pisos. No he acabat d'entendre, però em sembla de puta mare el que acaba de passar. Digues el titular segons el cas entès. Ara mateix hi ha uns pisos que estan de puta mare i s'hi ha d'anar a viure i tal. Sisplau, aneu-hi, o si no, us enviarem a Ricard Ostrell a que us robi la feina, la nòvia i altres coses. És un missatge de TV3. Molt bé. Afegeix? Ricard Ostrell avui al teu armari està espiant-te i mirant-te de fons, eh? Ricard Ostrell fa connexions des de tot arreu. Mireu sota el llit, potser hi és Ricard Ostrell. Va, una més. Una xemeneia de la petroquímica de Tarragona explota, mata 35 treballadors i deixa anar un núvol tòxic i flames verdes que cremen Port Aventura. Per fer una mica de justícia a les Terres de Tarragona, l'únic model de negoci que estava fent una mica d'ombra a negocis de Barcelona o Girona, com és Port Aventura, ha quedat totalment obliterat per una acció de la justícia divina. Sisplau, deixeu d'anar a Port Aventura, aneu al safari Sigean de França. Molt bé. Això ho diu Agnès Marquès.
Vale, i últim titular. Pep Guardiola, a través del grup City, saqueja els comptes del Girona per pagar-se una mansió al Qatar i el Girona Futbol Club fa fallida. Pep Guardiola, Messies de Catalunya, ha robat diners, ha agafat prestats diners de Girona, que estava agafant una deriva espanyolista per una cosa que ara mateix no acabo de deduir, per portar aquells impostos que va agafar per ampliar Mogudes. Sí, mogudes d'impostos. per a fer un assentament català a Anglaterra, com fan els israelians, i que comencéssim a envair la pèrfida Albion, que diria Pere Reverte. Les notícies segons Joan Ferrús. Oriol, tu també tenies secció, oi? Sí, curteta també. La Rabassada, Amal Marc Lessan, L'Oriol Lapeira i l'Iñaki Sola. Tinc la millor cançó, de secció, sens dubte. Brutal, és brutal. Secció molt rapideta. Quan va venir el Cupvergent, Cupvergent, Antonio Baños a la Rabassada, em vaig copiar d'un capítol del seu llibre i vaig fer una secció que es tractava d'imaginar Barcelona dintre de 10 anys. Llavors, era una distopia on Ciutat Vella era literalment un parc d'atraccions on calia pagar entrada i on Gràcia s'havia passat a dir Little Italy. Doncs avui li ha tocat a Girona i m'imaginaré com serà la ciutat el 2050. Vale? Què us sembla? Bé? Molt bé. A mi em sembla perfecte. Doncs va, Marc, fot-li amb la sintonia. És l'himne de Girona, això. Hòstia, Barcelona Explaining, una miqueta. Sí, no, perquè Podries haver posat el dels Amics de les Arts, tio. Del bàsquet Girona. Hòstia, no ens farem passar aquest tràngol. No, però és veritat que fins i tot els propis aficionats del Girona no se saben l'himne del Girona. Perquè fan Girona. Però perquè són del Barça, ja t'ho he dit. Després de l'ocupació de la Catalunya Nova perpetrada el 2030 per l'exèrcit espanyol, liderat per Isabel Díaz Ayuso, i després que Jaume Cocboni decidís entregar la capital a l'invasor fent un pla endreça d'independentistes, Catalunya va veure reduïda amb escreix la seva mida. El territori va quedar així. Catalunya ara només són les comarques gironines més la regió d'estatus especial d'Osona, necessària per la producció d'embotits. Osona es va decidir intercanviar amb els espanyols per l'enclavament de Roses, ple d'unionistes, que ara és com la Melilla del Nord, sabeu? Està com... Té com... Aplaudiments. Aplaudiments, eh? Joder. Ningú vol Roses. O sigui, per què voldries tenir Roses? És l'única manera d'empitjorar Melilla, que és la Melilla del Nord. Sí. És el primer cop que Catalunya ha guanyat en alguna cosa negociant, s'ha de dir. Roses per Vic... Que no, que tenim ara Netflix en català. També et diria que Roses no sé si és un enclavament espanyol o francès, eh? Tots dos, alhora. És un principat. The worst of both worlds, no? Doncs Catalunya, per tant, ara és independent, però no té ni un terç del territori que tenia. I el pitjor, tots els seus habitants són gironins. Bueno, i anem a mirar una mica l'estructura política d'aquesta Catalunya, no? Sílvia Orriols, que està encara més senil que el 2023, és la primera ministra de Catalunya. Hòsties. Carles Puigdemont Cyborg és l'alcalde de Girona i ha prohibit qualsevol dialecte occidental a la ciutat. Una ciutat que ara, per cert, es diu Parlem Telecom Girona. Els noms de les ciutats es poden patrocinar. Bueno, això ja és un easter egg. Carles Puigdemont en Parlem serigrafiat al cul, no? Sí. Andreu Joanola presenta el Telenotícies dels migdies i Quim Masferrer, amb més de 70 anys i que ja va per la 32a temporada del Foraster, ha visitat 3 cops les Planes d'Hostoles, perquè ja no li queden més pobles on gravar, perquè no hi ha territori. S'està inventant pobles. I el tio ja va fent com el tour. Ha d'anar a Empúria Brava. Està creant plafons en pobles i paga gent perquè facin veure que són iaios. De fet, el nombre de municipis ha augmentat. O sigui, ara, si ets més de 2 cases, ja ets municipi, perquè pugui anar Quim Masferrer a... Està anant a les Illes Medes a entrevistar gavines. El port de Sant Feliu de Guíxols ara rep 3 creuers per setmana i és l'única font d'ingressos del país. La Molina va haver de tancar perquè no hi neva des dels Jocs Olímpics d'hivern i tota la indústria potent va quedar en mans dels espanyols. De fet, Catalunya té un problema per abastir-se d'energia perquè, com tots els molins i les nuclears van quedar a l'altra banda, els talls de llum són constants. Si haguéssim fotut molins al mar. Sílvia Orriols no ha volgut instal·lar plaques solars perquè, segons ella, vindrien massa immigrants a instal·lar-les i això no toca. Sí. Si us sembla, que posem-nos una mica al que és la capital de Catalunya, que és Girona, Parlem Telecom Girona, perdó. Els fills dels germans Roca han obert el seu 54è establiment a la ciutat després de l'èxit de la Mac Roca, l'hamburguesa gourmet del McDonald's que van treure fa unes setmanes. El nou establiment es tracta d'una botiga de gofres en forma de penis, però són gofres gourmet. Són gofres gourmet amb encenalls de tòfona. Vale.
El pollofre. Aleshores sí. El pollofre. Aleshores sí. Això existeix, el pollofre. No, però... clar que existeix. No, però Però és sí. gourmet. És gourmet. Ara és gourmet, per tant, és la petit pollar. La petit pollet. Le coq esportiu. Le Le coq coq esportiu. esportiu. Le coq esportiu. El cotxe, per si no ho sabeu, el cotxe està prohibit a la ciutat de Girona. Ué. Les bicis són l'única forma legal de desplaçament. Les escalineres de la catedral han estat substituïdes per un carril bici sinuós perquè qualsevol mountain bike hi pugui pujar i a les cafeteries serveixen begudes isotòniques i en comptes de posar-te sucre als cafès et donen un pulsim d'M i d'hormones de creixement per millorar el teu rendiment com a ciclista. I són tot vivaris i 365. Exacte. Per cert, el casc antic ara es diu Tour de France Barri Vell perquè els noms dels barris també es poden patrocinar. I per acabar ja, pel que fa a tema esports, el Girona és líder a la Lliga i el Llagostera va segon. El Sant Climent, Ses Cebes, està en posicions d'Europa League. Va, puta mare. Bravo, bravo. I fins aquí la distopia, que no tenim més temps. Fins aquí la distància. Quin ritme, Quin ritme que portem avui. Mare meva, mare meva. Acostumats a fer podcast de 2 hores, la veritat és que ara tot sembla superràpid. Sí, no, se'ns ha passat volant i ja estem al final del nostre episodi. ¡Yo soy catalán! Doncs fins aquí ha arribat aquest episodi de La Rebassada. Què t'ha semblat el programa, Joan Ferrús? Moltes gràcies. Molt bé que s'ho estaven passant, tu. Joder, T'has passat bé? m'he passat de puta mare. De locos. Doncs sí, doncs Res. moltíssimes gràcies per venir, joder. A més, des de Nou Barris, allà, diguem-ne, venint al barro, diguem-ne, una miqueta tot plegat, i després anem nosaltres al cotxe i ara haurem de tornar sense trens, perquè no hi ha trens, perquè puta Espanya. Puta Espanya, no hi ha trens per tornar de Girona a Barcelona. Què és Exacte. això? Què és això? Quin tracte heu fet amb els espanyols? Mare de Déu, normal que talleu la via de l'AVE, no? Exacte. Doncs No, escolteu... jo abans de tot volia dir una Sí, cosa, digues tu. que és Digue. el nostre patrocinador, Carles Andreu. Els Fins que agraden a tot Andreu. Molt bé, clar que sí. Sí, aplaudiment per Carles Andreu. Per Carles Andreu. Clar que sí. A tot Déu. A tot Déu li agrada. I de fet, venen del sud, Venen de la Conca de Barberà. Hòstia. Sí, no? I aquí un respecte per la gent del sud. Recordeu seguir-nos a les nostres xarxes socials per veure... Bueno, a les que ens queden, perquè Les que ens queden. des que ens van Sí, xapar sí. Twitter, En tenim encara, en tenim. La rebassada BCN. Exacte. BCN, les sigles de la millor ciutat. Seguiu-nos-hi per veure memes diaris, compartir els millors moments del programa i adoctrinar la vostra timeline amb propaganda radical d'esquerres, que és al final el que Andreu Nin hauria volgut. Sempre. Ens veiem al proper episodi per tornar a fotre un tomb per la rebassada i solucionar un altre dels múltiples problemes d'aquesta nostra petita però cofoia societat. Fins aleshores. Adéu-siau. La Rabassada, el podcast que es passa da franada.